nostre grup votarà en contra d'aquesta modificació de crèdit i ho argumentem. Primer de tot perquè notem a vegades com les coses importants de la ciutat es fan amb pressa i a vegades s'han de fer, i ho entenem, però ens dona la sensació que moltes vegades vostès les coses importants ens les imposen posant-nos pressa. Segona, perquè ens manca informació, ens ha mancat informació, jo sé que vostè, vostè ens ha, a mi personalment i jo en el grup, m'ha informat constantment de lo que havíem fet i m'ha explicat tota la història, però jo no he pogut veure la tassació de la barca, tampoc he pogut veure un informe econòmic de com es vol amortitzar o fer-la viable. Ens crea alguns dubtes legals que l'Ajuntament sigui propietària d'aquesta barca i tenim la sensació que estan malgastant de manera molt gran els diners públics, perquè a hores d'ara no sabem quines ofertes tenim. Potser sí que vostès saben quines ofertes, nosaltres no. Tampoc tenim clar quina manera es cobrirà aquest servei, si serà una concessió, serà un concurs públic, una empresa pública, no ho tenim clar. Per tant, per tots aquests dubtes que ens genera aquesta modificació de crèdit i el que això correspon, el nostre grup votarà en contra i també dient que nosaltres, el grup d'iniciativa, ens sembla correcte que hi hagi una barca turística a la ciutat. Per tant, no votem en contra de la barca, sinó votem en contra d'aquesta manera de fer i aquestes objeccions que li he fet jo. Jo, si no recordo malament, això es feia el divendres a les 8 del vespre. Jo, si tampoc recordo malament, a vostès, tots els portaveus, jo els vaig cridar el dissabte al matí. Per tant, en tot cas, i si es vota l'urgència d'aquesta proposta de modificació de crèdit és perquè precisament es pugui fer els plaços previstos i perquè, evidentment, des de l'apartat tècnic, des d'intervenció en aquest cas, doncs se'ns ha demanat que fos així i el que hem de procurar doncs, és que es pugui complir en els plaços previstos. El nostre vot serà d'abstenció per ser coherents amb el que vam votar amb els pressupostos. Però nosaltres valorem positivament aquesta decisió de l'equip de govern, perquè segons el que ens van explicar, el procés ha sigut correcte i per ara ens refiem de la seva paraula i per tant creiem que és bo per Banyoles per ara, tot si no hi ha res al contrari. No, evidentment el que estem, li he dit, és una modificació de crèdit, li agraeixo les seves paraules, és una modificació de crèdit en la qual, evidentment, com s'ha de portar a terme, l'única cosa que s'haurà de fer és evident que no pot ser d'altra manera i el compromís és adoptat en tots els grups, és de la manera en què això s'haurà de gestionar, evidentment que serà una manera buscant el màxim de consens entre tots plegats. L'Anna no havia d'haver sortit ja de l'estany. Perquè, esclar, si es varen fer una sèrie d'actuacions i de contactes per intentar, doncs, sé que es varen intentar, no?, aconseguir aquesta barca no marxés, però al final aquesta barca marxa, al cap d'un temps torna a agafar la carretera, de Roses cap aquí, torna a venir cap aquí. Bé, sembla una sèrie de despropòsits constants que no ens mereixem, fins i tot a nivell de la pròpia imatge que estem donant de tot aquest afer, no? Tota la ciutat. Per tant, la gestió, com s'ha dut, no ens sembla òptima. És la formalitat de tot plegat el que grinyola. Potser dirien que no toca perquè estem parlant, com deia, del crèdit, però esclar, hem d'anar una mica més enllà, no? Hem de saber per què serveixen aquests 172.000 euros ara que es canvien de partida. I són per fer front a una paga i senyal, entenc jo, i per acabar de pagar el cost d'aquesta barca al cap d'aquests 3 mesos, que és l'altra part de l'urgència, al cap d'aquests 3 mesos, l'import total. Bé, més encara segurament faria falta la posta a punt, les bateries, l'adequació de l'amarrador, etc. De quan estem parlant finalment? De 250, de 300.000 euros? El que ens plantegem és aquesta una bona operació? Doncs per saber-ho, esclar, ens falten elements, no? Però per saber-ho primer hauríem de saber
per quin preu es va vendre aquesta barca per saber si ara el preu que n'hem pagat és un preu just. O a manca d'això, tenir un informe d'un pèrit que valori aquesta barca per al preu que és, cosa que tampoc hem vist a l'expedient, però és clar que no l'hem vist, perquè simplement es tracta d'una modificació de crèdit. Per tant, no tenim tota la informació que ens pot permetre avalar aquesta operació. Evidentment, vostè ho ha dit, aquí modifiquem crèdit de dues partides, els posem en una partida, amb la voluntat d'una finalitat que evidentment sense el que vostè ha dit no es portarà a terme. Ni sense la modificació de crèdit, comencem per aquí, ni sense l'obertura de l'expedient respecte al que ha de ser l'autorització del Departament de Governació, ni evidentment si no hi ha els informes tècnics pertinents. I per tant hi hauran de ser-hi en el moment en què es faci l'adquisició, no en el moment de la modificació de crèdit. Nosaltres ens havíem compromès i per tant mantenim el compromís de que aquestes bases els podrem discutir de manera conjunta, és a dir, si hi ha de ser una concessió més a llarg termini, més a curt termini, i quin tipus d'explotació es fa. També és evident que el que havíem de comprovar de manera inicial és si hi havia alguna càrrega o no. És evident que també havíem de comprovar si algun, i precisament si un enginyer naval revisava la barca i estava en bon estat o no. També hem de comprovar tota la problemàtica que podria portar el fet de tenir barca o no en l'estany, i pensem que tots estem d'acord en que n'hi ha d'haver-n'hi. I també el que és veritat és que si ens remuntem al 2009 hauríem de mirar el que se'ns havia demanat per la barca o el preu que es pot comprar ara. Hem d'aprovar la modificació de crèdit per fer l'expedient de l'opció de compra, per realitzar la compra en la seva totalitat. I per tant el que avui només portem a votació és la modificació de crèdit i evidentment l'expedient estarà fet a l'hora de l'adquisició o no de la mateixa, donat que aquest expedient són els serveis tècnics, secretaria, intervenció i els serveis tècnics de les enginyeries navals, que al final hauran d'acabar d'identificar si aquesta operació es pot portar a terme o no. Evidentment, el que no s'ha fet és una opció de compra, perquè això ve curiosament que se'ns diu, escolta, ens interessa el motor elèctric, a nosaltres no ens interessa el motor elèctric ni cap instal·lació elèctrica, ens interessa la barca o no ens interessa res. I el que és evident, que s'ha parlat en governació i s'ha parlat amb tothom qui s'havia de parlar per tirar endavant i alhora per obrir aquest expedient. I per tant el que avui es fa és simplement una modificació de crèdit per obrir un expedient. Vostè diu hem parlat en governació i amb tothom, però clar, no hem parlat amb els grups, dissabte vam parlar, no? I són d'aquests temes, penso, també importants per la ciutat, doncs que en puguem parlar amb més temps i no amb tanta urgència. He entès que es podia adjudicar una obra sense una consignació pressupostària efectiva, que és el cas de la Pia Almoina, no? Per exemple, i ara resulta que no, que necessitem els diners i fer aquesta modificació de crèdit per iniciar aquest expedient i perquè pugui continuar per després poder fer la compra. Em sorprèn una mica. Més enllà de que tot l'expedient estarà, com no pot ser d'altra manera, a la seva disposició i s'haurà de fer, el que sí que és evident és que no s'inicia tampoc un expedient sense que hi hagi la màxima seguretat jurídica possible, com és en aquest cas. Per tant, aquesta modificació de crèdit és la que avui portem només a modificació
de crèdit i, en tot cas, no hi ha cap més expedient que avui es porti a aprovació. Vots en contra? 4. Abstencions? 2. Vots a favor? 10. Queda aprovada, repeteixo, la modificació de crèdit 1/2012.